he vengut a solidaritzar-me i formar part del moviment ciutadà que se posiciona enfront dels retalls econòmics actuals i contra els avanços del neoliberalisme neocons que ara ens està inundant. Si uno se molesta un poco en vivir lo que hay ahora, yo creo que la forma más racional y más coherente es venir aquí, salir y protestar, ¿no? Y manifestarse con todos los compañeros, porque no soy de ningún sector ni de ningún grupo, pero a la vez soy de todos, ¿no? Porque soy parte de esta sociedad. Creien que hi ha bastanta gent, però esperaven que n'hi hauria més. Nosaltres, com a padrins, som poquets, però farem... Però no ho veig, mateix. Sí, por lo menos que nos escuchen, que sepan que tenemos un gran descontento, que no es la forma de cambiar las cosas, recortar por abajo y no a partes iguales por todos los lados. O sea, yo si fuera que me recortasen a nosotros, pero también a ellos, vale, pero solamente a nosotros y a ellos, no, pues no, así las cosas no son. Por lo menos que nos escuchen y sepan que estamos descontentos. I trobo que hi ha molt poca gent, o sigui, és una cosa que crec que hauria d'haver més gent, perquè val la pena es lluitar per lo que s'està lluitant. Ara que s'ha encarregat el pont i que tot ha quedat ben pla, les nostres vides que faran sense anar per amunt i per avall. A més volen que ens oblidem d'una cosa amb molta identitat, que una ciutat sense pont és com un poble sense camp. Jo crec que només faltaria que no tinguessin dret a dir el que pensam i a queixar-nos. Jo penso que si no sortim al carrer no faran res mai. En fin, una crítica, un rechazo a todos los recortes que está realizando el gobierno a nivel general y a todos los sectores. Que està clar que avui en dia anem cap a la privatització total de tots els serveis públics que ens ha costat durant tots aquests anys, ¿no? Independientemente de que esto ayude, al menos hacemos de notar que no estamos contentos con la situación. Pont de la ciutat, no tothom t'ha estimat. Pont de la ciutat, un